Bon dia, ens trobem ara a Riba-roja, en una jornada de consens electoral seguida a tots els pobles de la Ribera d'Ebre per elegir el futur dels ajuntaments de la Ribera d'Ebre pels propers 4 anys. Una jornada de consens electoral després d'un dia de reflexió i, a més, també després d'una campanya llarga que alguns han dictaminat, considerat una jornada diferent, rara o inclús bruta. Una campanya que veurem els seus resultats aquesta nit des del pavelló Firal de Móra la Nova. Bé, doncs, Antonio, comentar-nos una mica com va la participació aquí a Riba-roja de moment. Bé, doncs, en primer lloc, el que sí que us podem dir és que les 9 del matí hem obert en tota normalitat els dos col·legis i s'han constituït les meses, i actualment a les 10 del matí, doncs, aproximadament han votat unes 80 persones sobre un total de 968. Per tant, podem dir que hi ha aproximadament una participació del 12%. Això estem parlant de les 10, 10 i 10 del matí. En relació a la jornada electoral anterior, a la del 2011, de quina manera espereu que sigui aquesta? Bueno, pues una jornada amb una altíssima participació, com és habitual a totes les eleccions municipals, i una jornada festiva, una jornada lúdica i una jornada on el poble, doncs, decidirà de nou per qui vol ser governat en els propers 4 anys. D'acord, doncs moltes gràcies. Bueno, bé, de fet fa molt poca estona que s'ha obert els llocs per anar a votar. I bueno, sembla que es preveu una bona participació, si més no, almenys que obtinguéssim els resultats de participació del 69-70% que es va obtenir les últimes eleccions. En l'últim any va haver el 70%, en quants col·legis electorals aquí a Flix? Bueno, hi ha dos llocs on podem anar a votar, dos col·legis, el que passa que estan repartits a la part del poble ja 4 meses, diguéssim, en un mateix lloc, i aquí la mesa 5 llocs, diguéssim. Bueno, des de que tenim obert el col·legi a les 9 del matí fins ara tenim un 8% de participació general. D'acord, i de quina manera preveu que es vagi desenvolupant la jornada electoral? Bueno, és un dia tranquil, la climatologia acompanya moltíssim, la gent va venint continuadament, crec que no ha d'haver cap problema. Sí, ara mateix estem sobre el 15% de votació. Sí. A les 11 del matí és una bona dada. Avui és dia de comunions i segurament a partir de migdia s'incrementarà molt l'ombre de votants. De quina manera valoreu de moment la jornada en relació a l'última del 2011? Bé, molt tranquil·la, igual que la del 2011. Potser Flix no està tan polaritzada les eleccions municipals com ara fa 4 anys, però en tot cas, tranquil·litat absoluta i normalitat a tots els col·legis. Ah, va. Bueno, per lo que estem veient i comparant amb altres anys, està havent una afluència de gent bastant important. Vull dir, sembla ser que aquestes eleccions se les estan prenent en sèrio i és bo això. Vull dir, significa que la gent realment li importa els resultats que puguin sortir d'aquí. Sabem ja de quin percentatge parlem, més o menys? Doncs almenys a la taula Bravo hi ha un 140 i de l'altra més o menys igual, con lo qual en esta hora deu haver un 20% més o menys. D'acord, i en comparació amb l'última jornada electoral l'any 2011, de quina manera es pot valorar? Bastanta més gent que l'altra vegada en esta hora. D'acord, la situació aquí a Arcia. Doncs ara mateix tenim un 27% aproximadament de votants. Bueno, en aquestes hores tenim aquest percentatge. Què suposa a la població? Quin número de persones han vingut a votar? Doncs bueno, crec que bastant gent. Som uns 300 i poc d'habitants, portem un 111, pues, més o menys jo crec que està bastant bé. I en comparació amb la jornada del 2011, les últimes eleccions, quina valoració es pot fer? Bueno, jo és que és la primera vegada que estic i no puc valorar, però suposo que la gent ve bastant escalonada. Bon dia, Roger. Pues jo la crec molt positiva, ha passat molta gent per aquí, estem molt contents de que la gent s'animi a participar perquè pel poble s'ha de fer el que cal i esperem que a la tarda pues, també vagi venint la gent. Hi ha hagut un moment que hi havia moltíssima gent.
Podem parlar d'algun percentatge ja, en concret? Bueno, la companya ha estat mirant en alguna taula i s'apropava al 22%, 23%, i vull dir, és prou aviat. Esperem que vingui molta gent. D'acord, doncs moltes gràcies per atendre. Sí, bon dia. Mira, de moment és un, sobre un 25%, més o menys a les taules que hem anat mirant és aquest, aquest percentatge, no? Un 25%. I de quina manera es valora que la gent ja vingui participativa des de primera hora del matí? Bueno, bé, i tant, molt bé, no? Perquè l'important és que la gent vingui a votar, vull dir, nosaltres volem que tothom voti i expressi la seva decisió, no? Vull dir que és important. D'acord, doncs moltes gràcies. Jo la sensació personal és que en guany de participació dona la sensació de que sigui, jo diria, més important que ara fa 4 anys, no? La veritat és que si no sé si és pel fet de que avui fa molt bon dia i la gent potser té ganes de disfrutar del dia i per tant han decidit doncs, venir de bon dematí a votar per disfrutar la resta del dia, o realment és que hi ha molta més gent motivada a venir a participar. Però en qualsevol cas la meva percepció personal és que la participació en guany és, jo diria que, sensiblement superior a la de fa 4 anys. Hola, bon dia. En principi s'ha anat animant, a mesura que ha anat transcorrint la jornada electoral. La primera hora del matí ha sigut més tranquil·la, ara aprofitant que la gent surt, suposo, a fer l'aperitiu, a fer el vermut abans d'anar a dinar, hi ha més afluència i, bueno, en principi, pels números de participació que hem vist, que estem sobre un 40, 40 i poc per cent de mitjana, jo penso que amb aquestes alçades de jornada electoral són bons números. Ens agrada que la gent vingui i participi perquè suposo que a la llarga això es notarà en els resultats finals. D'acord, i en relació a l'última jornada del 2011 de les eleccions municipals, quina és la comparativa que en pots fer? A les darreres eleccions del 2011 no vaig estar present perquè no era candidat, llavors no puc comparar-ho directament pel que em diuen els companys. Més o menys les fluctuacions amb el vot funcionen així, és a dir, cap al migdia hi ha una punta de gent que ve a votar. No sé si comparativament hi ha més assistència que altres anys, no t'ho puc dir, concret, la data concreta del 40%, però jo penso que el que són les fluctuacions, ara al migdia hi ha més gent, després tornarem més gent, hi ha un parón després de dinar i tornarem més gent cap al final. Jo penso que més o menys és similar a les darreres convocatòries. Bé, bastant bona. Em comentaven ara mateix que en la major part de les taules s'ha superat ja un 35%, apropant-se al 40%, i que en una taula fins i tot s'ha arribat al 50%. És bastant bona, tenint en compte que encara falta part del matí i que cap allà a mitja tarda se sol animar bastant. Jo crec que ens aproparem o superarem una miqueta el 70%, que és un dels percentatges que hi sol haver habitualment en les municipals. I és bo que la gent participi i que pugui, doncs, primer exercitar el dret a vot, que és una cosa que hi ha gent que no recorda que en altres èpoques això no era possible. I segon, doncs, triar els teus representants municipals. D'acord. I en relació a l'última jornada d'eleccions municipals, el 2011, quina comparativa podries fer amb els resultats que hi ha en aquesta hora del matí? Bé, jo crec que eren similars. Eren una participació, ja dic, a les municipals, a diferència d'altres eleccions, hi sol haver més implicació de la gent perquè és una elecció que la gent se sent més propera, la valora com a més propera i, per tant, te sents cridat a participar. I hi havia una bona participació, també. Home, doncs està venint bastanta afluència. Ara em comentaven que està al voltant d'un 40% la participació. Fa un dia molt maco, la gent s'ha apropat aquí, hi ha molta gent aquí al parc i la gent va venint, sí. A veure, passa que Móra Nova sempre ha tingut una participació bastant elevada, al voltant del 70-77%, i a veure si arribarem. Esta vegada que sembla que la contesa està més apretada, doncs això s'hauria de traduir en una participació més elevada, veurem si al final serà així. A veure. De moment, els resultats que tenim sobre taula, de quina manera els pots valorar? Home, la participació sempre és bona, no podem fer cap valoració perquè no tenim enquestes, no tenim res, no? Però que participi la gent sempre és bo en política. Com més gent vota, doncs més representativa és, no? El resultat electoral, i de moment hi ha una taula que em sembla que té el 50, les altres estan a prop del 40, per l'hora que era, doncs està molt bé, sí, sí. I en relació a les últimes eleccions, les del 2011, de quina manera pots comparar la jornada fins ara? És que abans que s'obrin les urnes és molt difícil, no? Són sensacions, la gent t'anima, que vegi molt bé, tal, però no pots extrapolar res d'això, no? Fins que no s'obrin les urnes no sabrem res. Bueno, la gent t'anima molt, això sí, Roger, hi ha molta gent que s'apropa i tot en ànims, i això és bonic, sí. I fins la 1 de la tarda ha segut aquesta jornada de consens electoral amb una seguida des de diferents pobles de la Ribera d'Ebre proporcionant-nos les dades. Aquesta nit tornem amb l'escrutini final. Moltes gràcies per la seva atenció. Fins d'aquí unes hores.